Bueno, ara mateix després estaria treballant en un club de segona B o de tercera divisió i o bé buscant també altres opcions fora de Catalunya, segurament. Segurament estaria, clar, estaria en un club de menys nivell i esperant l'oportunitat com fem tots. Jo estic segur que el 100% dels que estem treballant en algun moment en equips de segona divisió o tercera divisió estem esperant la nostra oportunitat. El tema és aquest, que sempre a vegades passa el tren un cop i jo he tingut aquesta sort, estic encantat i es tracta d'aprofitar-la i Déu vulgui que sigui per sempre. Sí, a veure, per molts companys que conec, la veritat és que han de marxar fora a tenir aquesta primera experiència o poder treballar en grans clubs o tenir experiències professionals del seu àmbit, per lo que han estudiat, per lo que han treballat. Bé, per mi tenir l'oportunitat de venir aquí a Anglaterra, a la Premier League, una de les millors lligues del món, poder treballar amb grandíssims professionals, en el meu sentit, era el màxim. I se'm va brindar aquesta oportunitat i, de fet, no ho vaig dubtar mai.